En Cabrit i en Bassa. L'hivern de 1285, en Alfons el Franc havia envaït Mallorca amb les seves tropes per arrebatar l'illa al seu oncle, el rei Jaume II. Ja havia aconseguit la rendició, però uns quants lleials refugiats al castell de l'Aró resistien. Alfons hi pujant les tropes i el va exigir que lliurassin el castell. Respongueren que només reconeixien com a autoritat el bon rei Jaume II. Alfons s'enfurí i davant les portes tancades de la fortalesa cridà: «L'alt Alfons d'Aragó vos exigeix que obriu!» «En fos, aquí el menjam en salsa», respongueren irònics els dos soldats. «I no coneixem altre rei que el nostre bon rei Jaume». «Qui sou, desvergonyits?», demanà. «En Guillem Cabrit i en Guillem Bassa, guerrers lleials al seu rei», cridaren altius. En Alfons, irat, els engaltà. «Si a ca vostre mengen l'enfós en salsa, a ca meva menjam el cabrit a la brasa i la merda la tiram a la bassa. Jur que si cabrits sou, com a cabrits morireu», i donà l'ordre d'atac. El castell fou guanyat pels soldats d'Alfons i els dos guerrers varen ser condemnats a morir rostits a l'ast, com feien amb els cabrits. El rei no va tenir misericòrdia, però el poble recorda la gesta d'en Cabrit i en Bassa. Dalt del castell de l'Aró es conserva per sempre el seu record de lleialtat.